Sabies que la quantitat d'escombraries espacials continua augmentant i no pas com t'esperes? L'últim informe de l'Agència Espacial Europea en revela el panorama de la situació espacial actual. Durant el 2024, diverses col·lisions i explosions van fer que els fragments d'escombraries espacials ja existents es trenquessin encara més. El resultat? 3.000 nous fragments en un sol any. Perquè te'n facis una idea, a 500 quilòmetres sobre la Terra hi ha tants fragments com satèl·lits actius, i això empitjora. Perquè com et queda si et dic que si deixéssim de llançar coets ara mateix, cosa que no passarà, la quantitat de fragments d'escombraries espacials continuaria augmentant. Com pot ser això? Els objectes existents es fragmenten més de pressa que els que reentren l'atmosfera. Imagina't un vidre que no para d'esquerdar-se. Cada nou fragment és un nou perill. Actualment existeixen estàndards de mitigació, però ja no són suficients. Tot i que encara més agents poden adherir-s'hi, cal posar-hi remei. Si no es neteja l'entorn espacial, podria desencadenar-se una reacció en cadena descontrolada coneguda com a síndrome de Kessler. Segueix-me per no perdre't Escombraries en òrbita, la sèrie on t'explico com l'espai es va omplint de satèl·lits i fragments i les seves conseqüències.